Síndic de Greuges, assessorat per la Comissió d'Independents, Experts Epidemiològics i Constitucionalistes, considera que celebrar les eleccions sense garantir el vot no presencial dels contagiats i dels seus contactes estrets és un greu perill per a la salut pública, tant d'ells i elles com en general de tota la societat, i considera que no hi ha prou instruments com per garantir aquest vot presencial. Assabentats de les decisions judicials sobre els decrets del govern sobre l'ajornament de les eleccions, hem analitzat que, d'acord amb la llei orgànica del règim electoral general, hi ha motius de força major com per apoderar els representants que han de decidir sobre aquests temes, com al seu dia van fer, sense aquest apoderament, tant a Euskadi com a Galícia, i que hauria de ser factible d'acord amb el que diu la pròpia llei. Volem subratllar que hi ha en aquests moments una necessitat fortament recomanable de que els contagiats i els seus contactes estrets, que podem precisar pel cap baix a l'entorn de 100.000 persones, no haurien de sortir dels seus domicilis en la jornada electoral i que, per tant, se'ls hauria de garantir el vot no presencial. Creiem que establir franges horàries per exercir aquest vot continua sent un risc per a la salut pública, no només, insisteixo, dels que són contagiats i contactes, sinó de tota la societat. I a més, volem insistir que cal que ens esmercem tots, començant pel govern i tot l'acord amb els partits polítics, les Corts Generals i tots els que tinguin possibilitat d'incidir-hi, perquè es desenvolupin totes les formes possibles de vot no presencial. Fins i tot, si s'ha d'anar a unes eleccions el 14 de febrer, es pot explorar encara més l'extensió del vot postal, com es va fer l'any 19 per part del Tribunal Suprem en un cas d'eleccions generals espanyoles. El síndic i la Comissió d'Independents que l'assessora es compromet, en el cas que es tornin a plantejar les eleccions cap a finals del mes de maig, a presentar una bateria de mesures que caldria desenvolupar en el Parlament espanyol i que caldria desenvolupar per acord entre totes les forces polítiques a Catalunya amb el govern liderant aquest procés.